Hola, som Oriador i avui farem una recepta en Thermomix. Avui farem brunyols de bacallà i els ingredients que necessitem són farina, mantega, aigua, clara d'ou, ou, bacallà, alls i julivert. Som Oriador de l'aula de cuina que porta el meu nom, que es diu Oriador, estic a Girona, i nosaltres ara volem fer les classes online, via Zoom, que quan acabi el vídeo els explicaré com ho poden fer si es volen apuntar. Començarem triturant l'all i el julivert, llavors les tirarem pel bocal, posaré la marxa a velocitat 5 i iré tirant mica a mica l'all i el julivert. Tenim l'all i el julivert picat, i ara hi posarem el tirar l'all i el julivert podem tardar més o menys, jo he tardat 18 segons, vull dir, a velocitat 5. Tirem el bacallà així mateix, allà on tenim l'all i el julivert. Posem tot aquí dintre, que ja ho tenim esmicolat, el julivert, l'all, tot plegat. Si algú vol més picat, el podem picar una mica més. Posarem aigua, una mica de sal, si volen posar una mica de sucre, la mantega, posarem 3 minuts a 100 graus, a velocitat 1, velocitat 3, no passa res. A mi m'agrada que remeni una mica, ho posarem a 2, a 3, no hi ha cap problema. El podem pesar. Posem 75 d'aigua, que ho vegi, o mantega, una mica de sal. Tanquem la màquina. Tenim ben desfeta la mantega amb l'aigua. I posem tot de cop la farina, a mi m'agrada tamisada, que no hi hagi gramots. I ara faré 10 segons a velocitat 4. Hem de deixar de fregar una mica, ara ensenyarem, que vegi com queda. Queda una pasta molt maca, això nosaltres en diguem pastes escaldades, que seria com tenir la pasta perfecta. A mi m'agrada passar pels sedars perquè si hi ha algun gormoll me queda millor. Ho torno bé, això millor, nosaltres anem molt ràpids avui, per això millor deixar-ho refredar una mica abans de posar els ous. Ara tenim un ou entén que l'estic deixatant una mica, no gaire, i jo m'agrada molt les quantitats que li donaré. Aquí hi ha un ou d'uns 53 grams, més o menys, pesat, tot pesat, això sí, així no tindrem mai cap problema amb el bacallà. I llavors, amb els brunyols més que l'oca. Aquí tinc una clara d'ou de 30 grams de clar, un ou i 30 grams de clar. No ben deixatat, trencar una mica, ja tenim cap clar. I ara posarem 20 segons a velocitat 4 i l'irem tirant de mica en mica pel forat de la tapa, que vagi entrant. Hem posat l'ou. Tenim aquesta massa que és perfecta. Ja tenim la massa preparada, que no és més que una pasta xup. I ara hi posarem el bacallà que havíem triturat abans. Posem tot el bacallà aquí, la quantitat que els hi deia, 250, net, sense cap espina i sobretot això que me n'he descuidat. Ben escorregut de l'aigua, perquè si no ens quedaria molt mort tot això. Aquesta vegada es pressionem amb les mans, avui no ha estat necessari aquest bacallà. I ara posem 5 segons a velocitat 5. Es pot guardar, la podem guardar per demà, no hi ha cap problema. Veuen quina massa tan maca que tenim. Ja tenim aquesta massa, la retirem del Thermomix. També a vegades ens podem ajudar fent això així, que vagi baixant. Es va desenganxant, movent-la. I ara aquesta massa, nosaltres, a mi m'agrada refredar-la una mica, no ens dona temps nosaltres avui, però la podríem refredar una mica per poder fregir. Nosaltres ho farem ara mateix i ens va perfecte, mireu. És una de les formes que sé que la massa està és perquè quan remoc me segueix tot, no s'enganxa enlloc, i està calenta. Hem tret la massa del Thermomix, l'hem embolicat, l'hem posat en un bol quan hem vist vostès, però llavors és molt important embolicar-ho en paper fil alimentari, perquè si no la fan avui la poden fer demà o així, així no queda carosta ni queda res. Va més bé per fregir que la massa sigui més freda, aquesta és recent feta, perquè queda més enganxadeta, més forta i ens va més bé.
Va molt bé, a veure si no m'acremo, perquè ho hauria d'haver fet abans. A l'oli ben calent, primer la cullera o la tuell que fan servir, que hi hagi oli, que si no s'enganxarà. I la mà també amb una mica d'oli. L'oli ha d'estar ben calent, però no pas allò excessivament calent, calentó, però no pas allò de fregir una croqueta, que nosaltres veiem que comença mossa, en posarem una mica a veure com va. Ja comença, per mi està massa tirant a baixeta el foc. Anem col·locant. Veus, si ens hi posem l'oli no se'ns enganxa la cullera. Si això és més fred, podem fer un brou més maco. Jo els primers no m'agrada posar ni gaire, perquè controlo tot l'oli, com va. Els deixarem que es vagin fent. Si és més fred a la massa, ens queden més macos de color, més plens i tot. Sobretot, si fem unes rioneses, que seria la pasta rionesa, temperatura forta aquí, més a poc, han d'anar a poc a poc. I si els brunyols estiguessin ben fets, que n'hi ha algun que ja s'està girant, se giren per ells mateixos. Doncs t'han quedat molt macos i que vagin fent-se. Perquè si posem la temperatura molt forta ens quedaran sobtats a dintre, ens quedaran molt... Han d'anar a poc a poquet. Estan empanant-se bé, estan funcionant molt bé. No agafen ni una mica d'oli, aquests brunyols els poden guardar, jo els he fet de julivert, d'all i julivert, i poden tirar a batallar, poden posar el que vulguin. Comencen ja a girar-se els brunyols, estan quedant molt macos. Sobretot quan fem sempre la primera fregida, qualsevol cosa no posin gaire quantitat de massa. A mi m'agrada que quedin duradets. I sobretot el brunyol de bacallà necessita temperatura molt i molt suau, que estigui calent, és com una verdura. No me'l posin a temperatura forta perquè queda com cru de dintre. Ara aquests ja els farem una mica més grans. M'agrada que quedin duradets. Han quedat molt macos, són tan macos que queden. A mi m'agrada molt també tenir això que tinc aquí, tant que sempre que fregeixin una plata, el que vostès vulguin, anem col·locant. Mentrestant, arrastrarem els altres. Baixo del foc, a vegades és massa, poden retirar. Nosaltres aquí tenim els brunyols que no ens han agafat ni una mica d'oli, no sé si ho veuen. El tenim perfecte. Estan supermacos. Aquests ja es mouen per ells mateixos, es van molt bé. No sé si ho veuen, no tenim el paper ben d'això i ja el tenim. Aquests també no el veuran, però van ja donant la volta, van pujant a l'aire. La temperatura per fregir els brunyols, el més important és la temperatura de l'oli. N'hi podríem posar més, eh? Surten molts, perquè en tenim 5 i aquí tinc 10 més i tenen tota aquesta massa. També algú els pot dir que ho faran amb llet. És correcte, però jo, com que vull que això sigui cruixent, el tinc supercruixent, no sé si ho veuen, si l'obro de dintre està perfecte, no sé si ho veuen, com que jo vull una cosa seca, una cosa que era de diumenge, la veritat li dic, perquè m'agrada molt més brunyols de bacallà. Llavors, és el que els comentava, l'oli el que fa és que no me deixa que me quedi més sec. Si hi poso llet, me queda massa fresc i no m'agraden tant. En canvi, les rioneses sí que ho faig amb... Això ja ho tenim, també d'aquest moment ho traurem. Ho faig amb llet, perquè em quedi més tova la massa. Però el que són els brunyols ja estan perfectes, no sé si ho veuen. Els ensenyo, tenen la crosta que vull, jo. I m'agradaria que els provessin perquè no és pas per dir. Per mi són els millors brunyols que... Aquests ja són més grans, més macos, perquè ja els he volgut fer més grossos. I aquests també ja els retirem. I els posarem aquí dintre. També podria fer la massa xup, tal com els he donat la recepta jo, i aquí en comptes de posar-hi... I podria posar-hi verdures, i podria posar 4 ametlles i una mica d'anxova, el que jo vulgui. Jo fregeixo sempre amb oli d'oliva, tothom que fregeixi amb el que vulgui, tal com macos que els hi queden, deixant un moment que absorbeixin l'oli, que traguem a posar, i els col·locarem aquí. Aneu al fregir, no hem embrutit absolutament res, vull dir, és una cosa que a mi m'agrada molt, tot no tenia el paper ben sec, n'hi ha molts de brunyols de bacallà, però els hi juro que aquests són boníssims, jurant-ho, però vull dir, està molt bé. I ja ho tenim, els hi obro una mica, i aquí tenen els brunyols a punt de menjar. Torno a repetir, està el bacallà esmicolat, són tous, són tendres, i ja ho tenim. Sapigueu que fem classes online, si us voleu apuntar, aneu a la meva pàgina d'Orillador, a la de cuina, i a la web trobareu tota la informació. I aquí a baix us deixem l'enllaç per poder-vos apuntar. Espero que us hagi agradat la recepta, si us agrada, doneu-me un like, i em deixin els comentaris a baix. Moltes gràcies.